Benvingudes a totes per venir al recorregut d'aquest diagnòstic que estem fent, d'aquesta mirada de la sobirania alimentària als barris de Verdú, la Pròsper i de Roquetes, en perspectiva feminista, per visibilitzar com a través de diferents iniciatives que diferents dones i altres entitats porteu a terme per garantir el dret a l'alimentació en diferents àmbits a les persones. Fins fa uns anys era un espai que estava totalment derruït. Llavors, des d'iniciativa veïnal es va decidir que aquest espai s'havia de dignificar d'alguna manera. I es va decidir que es faria un hort que es duria a terme amb la participació veïnal, que seria un hort on no es consumiria el producte per la gent que estava aquí treballant, sinó que aquest producte es donaria al banc d'aliments i que hi hauria una vessant socioeducativa i sobretot això, fer aquest espai més agraït i un espai de visita, de pas pel veïnat. L'objectiu és el de poder fer compra compartida i de compra directament al proveïdor, amb les condicions, la fórmula és cooperativa i el funcionament és cooperatiu. L'altre criteri nostre és l'autogestió. Hi ha l'estereotip aquest de que, és que en un barri com aquest això no tirarà perquè són hebreus, i no és cert. O sigui, evidentment hi ha coses, de productes que sí que són més cars, però hi ha altres que no hi ha tanta diferència, en canvi amb el producte sí, no? Formo parte de la RUDA, Resistencia Alimentaria. Nos encontramos aquí dentro del Casal de Barri de la Prosperidad. Llevamos lo que es la gestión del bar. Arrancado en el 2021, somos 4 en la cooperativa. Desde el proyecto era que también fuera lo más vegano, vegetariano, dándole más fuerza al producto ecológico, de proximidad. Sí, pero claro, cada vez nos fuimos encontrando con más problemas de adquirir estos alimentos por el costo y por el precio que lo tenemos que vender. Yo lo veo súper importante y más tenemos que ser más referentes. En este caso, primero, porque sí, al final sí que se puede. Y también si lo quieres hacer un poco de conciliación, te gusta cocinar, yo amo la música, estar en un sitio cultural, relacionarme con otras personas, estar un poco involucrada en problemas del barrio, hacer charcha. Al final desde aquí hacemos un montón de charcha porque apoyamos a No Being Good, a Jen, un montón de... Tocamos como muy pequeñitas cosas y a la vez estamos atendiendo la restauración también, no? Em dic Mònica Sandoval i treballo a l'Institut Escola El Molí. Les RUDAs fan l'acollida d'alumnat en pràctiques i l'experiència és molt enriquidora realment pels alumnes i pel propi institut perquè ofereixen com un espai de cures, un espai on els joves també comencen a veure com es poden cuinar també alguns plats que després ells es poden fer sols, autònomament, i també l'espai de treballar
amb les dones que formen part de la cooperativa, també és una manera per ells de tenir unes relacions també com d'igualtat, no? Este proyecto nace como la iniciativa de un grupo de vecinos que dice hace 8 años que esto es un basural lleno de ratas. Entonces, mirando este lugar, se dijo las condiciones se cumplen, hay sol, es una pasada estratégica porque todo el mundo pasa por aquí. Y un día, aprovechando una fiesta del barrio, se entró. Este espacio tiene como objetivo crear vínculos, tener un espacio verde que esté libre del consumo. Nosotros aquí cultivamos, regamos, sacamos mala hierba, o sea, nos comprometemos y como dice Víctor Jara, pues si la tierra es nuestra y no del que tenga más, del que la trabaja. Tenemos como objetivo que todo dinero que se recolta acá, nosotros lo distribuimos en proyectos sociales. Nosotros abrimos todo el año. El único día del año que no abrimos, el único, es el 8 de marzo por fidelidad y por apoyo a la huelga de las mujeres. Las mujeres, como en todo campo, somos muy presentes. Yo te digo, hay una llamada a plantar y estamos las mujeres aquí plantando. También acá nosotros hemos reivindicado un espacio de feminismo. Entonces, si a alguien le falta el respeto en términos ya de abuso machista, aquí se lleva a asamblea inmediatamente. Entonces tiene aspectos como educativos, sociales y también reivindicar que es un derecho quienes tengamos espacio verde en nuestros barrios. Des de fa un any, nosaltres ja teníem un projecte de cuina comunitària, que era el projecte Som Cuina, però que el problema que hi havia era que en Roquetes, perquè estaven sobretot ubicades al barri de Roquetes, no tenim cuines industrials. Aleshores, l'any passat, al juliol, van començar a fer una proposta que era de donar menjar a persones que estaven sense llar, que vivien al carrer, i sense cap recurs ens vam adonar que els caps de setmana podíem fer com un refugi climàtic i un refugi també d'alimentació. Vam pensar, el greu problema ho tenim de vulnerabilitat. Vam anar també a una xerrada que fèiem el col·lectiu Nou Barris Feminista, que era referent a les quites de les mares quan li treuen els fills, i una de les coses que ens va fer va ser molt dolor. Va ser que si a la nevera no tenien menjar, li podien treure els nanos. Van coincidir en un Agròpolis, va fer com una xerrada sobre cuines comunitàries de l'estat espanyol i ahir vam conèixer un projecte que era el projecte de la Termopol. I aleshores nosaltres vam anar també al Prat de Llobregat, que també hi havia un projecte amb la Termopol, i vam estar, veiem una mica, i vam decidir comprar una Termopol. La nostra associació està formada per persones voluntàries, moltes de nosaltres amb problemes de salut i d'altres amb ganes de poder fer coses. I el que això té costa és que moltes d'elles també estan cercant feina i aleshores, quan tens una companya que més o menys està ficada, igual li surt una feina i no pot ser. Aleshores també vam veure que podia ser un projecte d'inserció sociolaboral.
Mira, l'Economat és una cooperativa que va néixer fa uns anys al barri de Sants, que va néixer per respondre a 3 reptes i una necessitat. Així, molt resumidament, els reptes eren: el primer, fer arribar el consum conscient a més persones; el segon repte era com ajudar realment els petits productors; i el tercer era què fem amb el comerç de barri. Llavors, l'Economat es planteja com fem una botiga en format cooperatiu, en aquest cas, amb un treball repartit, però sense perdre aquesta essència del comerç de barri. Un altre principi molt important és l'agroecologia, no? El producte agroecològic té en compte com es tracta el terra, com es transporten aquestes coses, com es cuiden els animals, què cobra el pagès, no? Llavors, el 100% dels productes són ecològics i al voltant del 90% són agroecològics. I finalment tenim la sobirania alimentària, no? Aquest dret dels pobles a alimentar-se per si mateixos. És totalment veritat que aquí les que venen a comprar són principalment les dones. Recau molt sobre les dones el fet d'alimentar la família, no? El tema de l'alimentació comporta molta feina en una casa. Pensar què faràs, comprar-ho, que sigui que t'ho puguis permetre econòmicament, que sigui un menú equilibrat, anar-ho a buscar. Vull dir, és moltíssima feina perquè ho hagi de fer només una persona de la família. Les persones que van decidir obrir-ho, no? Que eren les companyes que estaven a Sants, els hi van proposar de fer l'Economat, les veïnes d'aquí de l'edifici, i de seguida van buscar treballadores que fossin del barri, que fossin arrelades. Jo soc de Prosperitat i la meva companya és d'aquí de Roquetes. Estem en un barri que sabem que és treballador, de classe treballadora, que és complicat d'arribar a certes persones. Major repte que la gent que vol, sense imposar res, pugui menjar saludable.